hem fet 2 i esperem que almenys 3 més les farem perquè ja en tenim confirmació. D'audiofonos musicals n'hem fet 5, entre ells destacar el de tancament de curs. Ja es va dir l'any anterior, es van suprimir les revetlles d'estiu i en el seu lloc es va fer simplement un ball que va anar força bé en quant a assistència de públic i una necessària, ja que ell s'encarrega d'apagar-ne si ja hi ha prou claror i d'encendre'n si en manca. I per tant, esperem que aquest fet disminueixi amb la finalitat d'adaptar-nos als estatuts. Remarca el president que a diferència d'anys anteriors, aquest ha estat relativament fàcil trobar membres nous per incorporar el Consell i es mirarà que estigui ben programat, perquè en principi no s'apaga fins a les 12 de la nit. El senyor Salvador Martí, en representació d'altres jugadors de billars, proposa fer uns abonaments mensuals. I presentar-se i dirigir una entitat de tan llarga trajectòria comporta prendre un compromís personal molt seriós. La llarga tasca de constant donació a aquesta entitat que ha fet el nostre president, el senyor Ramon Baldrí, ens obligarà a treballar de valent si volem mantenir, si podem, augmentar l'esforç continuat per mantenir viu i obert a la ciutat el nostre Ateneu. Per això la candidatura que presentem és constituïda per socis que ja s'han demostrat molt preparats i experimentats en l'organització i realització d'activitats culturals i socials de la nostra ciutat. La constitució de l'equip que presento és el resultat d'un seguit de reunions de treball en el que cada un d'ells, d'aquests membres, ha anat exposant quines són les seves expectatives i compromisos amb la nostra entitat, l'Ateneu de Tàrrega.